Ballar ens convida a pensar des d'un altre lloc, a pensar entre d'altres coses, què significa benestar, a pensar que la dansa com a formar part de... com a format d'art. No es pot reduir a cap finalitat ni a cap noció fixa de benestar, com tampoc pot evitar. Per una altra banda, ser font de reflexió i una causa de transformacions. Ballar ens pot permetre una escolta oberta i lliure de judicis banals que clausuren la nostra preparació intel·ligent i sensible dels altres, de l'entorn i d'un mateix. Ballar ens permet assaborir la infinitud de plecs que té la pell de cada persona, la infinitud de formes de mirar, la infinitud de formes que tenen els peus i les mans, la infinitud de formes d'ocupar els espais de les diferents temporalitats de coses. Ballar pot ser una forma d'aprenentatge vital, com quan l'àvia balla amb una noia, ja adolescent, que podria ser la seva neta. Es miren per un moment, els ulls se senten amb les mans, s'oloren i es deixen bressolar pel balanceig dels seus cossos. La natura del que prenen en aquell moment potser és tan efímera i intraduïble com ho és ballar. Però el cert és que quelcom resta. Una experiència del temps, una petita modificació en la forma de disposar-se a escoltar a l'altre, la sensació d'estar acompanyada, la sensació de donar suport i de rebre, el descans d'una activitat mental i l'obertura d'una altra forma de pensar, el retorn també d'un antic plaer, el nadó en sentir el moviment i la veu de la seva mare en la seva pròpia pell en el seu cos. Ballar pot ser una forma de crear un nosaltres obert. Ballar es compromet plenament amb una creació, amb una activitat efímera que és pertany a tots i no és de ningú, com quan ens reunim per ballar, estem junts i el nostre moviment està lliure de qualsevol funcionalitat, lliure de l'acció útil, amb objectius, amb finalitats que respons a un interessos. Perquè necessitem l'activitat creadora de llenguatge, imatges, moviments, pensaments, sons. I aquesta activitat es dona en una recerca que és el camí cap al no-res, guiada pel desig inassolible de la descoberta. No són útils els gestos de qui balla, però sí transformadors. En el Dia Internacional de la Dansa, reivindiquem aquesta força transformadora que té el gest, sense oblidar-nos també d'estar atentes i atents a ser responsables amb la nostra pràctica, de ser generoses amb la nostra mirada, de no menystenir cap cos ni cap situació vital, amb prejudicis, cossos ideals o normativitats hegemòniques. Hem de ser responsables de la nostra escolta i dels nostres gestos, repensar contínuament què significa estar bé. Tot ballant, anem comprenent. Bé, i a continuació us interpretarem el ball d'homenatge, que aquest any ens agradaria dedicar-lo amb molt de carinyo al nostre director, el David Martínez. Bé. Feliç Dia Internacional de la Dansa 2016. Thank you.